En aquest vídeo farem la suma i resta de fraccions del mateix signe que, a més, un dels denominadors és múltiple de l'altre. Doncs el primer que hem de fer per sumar o restar fraccions és passar a comú denominador. Fins ara havíem multiplicat el numerador i el denominador de cada fracció pel denominador de l'altra, però ara veurem que quan un és múltiple de l'altre, doncs no cal fer això. El primer que ens fixem és que el 3 divideix 6 o que el 6 és múltiple de 3. Doncs l'únic que hem de fer per transformar el 3 en 6 és multiplicar per 2. Per tant, el que farem serà transformar només la primera fracció multiplicant per 2 el numerador i el denominador. D'aquesta forma obtindrem també una fracció que és equivalent a la primera, però que té denominador 6. I d'aquesta forma podrem sumar. Doncs anem a fer. Multipliquem la primera fracció a dalt i a baix per 2. I ens queda la primera fracció menys 2 dividit per 6 i la segona menys 1/6. Ara, com que tenen el mateix signe, ens queda menys 2 menys 1 són menys 3 perquè se sumen i queda negatiu perquè tots dos són negatius. Per tant, és menys 3 partit per 6, que puc reduir dividint el numerador i el denominador per 3. Per tant, en quedarà menys 1/2. La següent fracció. Doncs si multipliquem el 5 per 3 ens donarà 15. Per tant, multipliquem per 3 el numerador i el denominador de la primera. Ara, la primera fracció ens queda 6 partit per 15 i la segona fracció ens queda 11 partit per 15 i ara ja podem sumar 6 més 11 són 17 partit per 15. Aquesta fracció és irreductible perquè el 17 és primer i no divideix 15, o també ho podem raonar com que 15 té com a factors primers 3 i 5 i cap d'ells divideix 17. La següent fracció, doncs tenim que hem de multiplicar el 5 per 4 perquè ens doni 20. Per tant, multiplicarem el numerador i el denominador per 4. I la segona fracció la deixem igual. La primera fracció ens queda 12 partit per 20 i la segona ens queda 9 partit per 20. I ara sumem i ens dona 21 partit per 20. Aquesta fracció és irreductible perquè o bé raonem que els únics divisors primers del 21 són el 3 i el 7 i cap d'ells divideix el 20, o que els únics divisors primers del 20 són el 2 i el 5 i cap d'ells divideix el 21. La següent fracció, doncs veiem que l'únic que hem de fer és multiplicar el 5 per 3 perquè ens doni 15. Per tant, la primera fracció la deixem igual i la segona fracció multipliquem el numerador i el denominador per 3. La primera fracció ens queda 1 partit per 15 i la segona ens queda 12 partit per 15. Ara, com que tenen el mateix signe, hem de sumar. 1 més 12 són 13 i el resultat és negatiu perquè tots dos són negatius. Aquesta fracció és irreductible perquè podem raonar que 13 és un nombre primer i no divideix 15, o també podem raonar que els únics factors primers del 15 són el 3 i el 5, que no divideixen 13. La següent fracció, doncs veiem que hem de multiplicar el 9 per 2 perquè ens doni 18. I fem això. Ara, la primera fracció ens dona 8 dividit per 18 i la segona ens dona 5 dividit per 18. I ara sumem i ens dona 13 dividit per 18. Aquesta fracció és irreductible perquè 13 és un nombre primer que no divideix 18 i si volem també ho podem raonar com que els únics factors primers del 18 són el 2 i el 3 i no divideixen 13. I per últim fem l'última. Doncs l'únic que hem de fer és multiplicar la segona fracció per 5 en el numerador i en el denominador. Doncs ho fem.
Ara, com que tots dos tenen el mateix signe, doncs l'únic que hem de fer és sumar i el resultat serà negatiu. I ens donarà menys 24 partit per 8. Ara, aquesta fracció la podem reduir perquè tant el numerador com el denominador són múltiples de 4. Per tant, ens donarà menys 6 partit per 5.